Avui és dilluns 21 de maig. Sumari. Comencem. Nova concentració setmanal del col·lectiu Pense Pensions Dignes. Divendres, les persones concentrades a l'Ajuntament tornaren a reivindicar unes pensions dignes i suficients. Hola, bona vesprada. Encetem avui este primer informatiu de la setmana, fent-nos ressò una vegada més d'eixa concentració setmanal del col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca. Divendres, els concentrats i concentrades a la plaça de l'Ajuntament tornaren a reivindicar unes pensions dignes i suficients. Com tots els divendres, el col·lectiu Pense Pensions Dignes es va manifestar a la plaça de l'Ajuntament de Sueca per continuar reivindicant unes pensions dignes i suficients. Esta vegada, la portaveu, Pilar Medrano, es va referir al comunicat rebut de la Coordinadora Estatal per la Defensa de les Pensions Públiques en referència a l'esmena parcial del Partit Popular als pressupostos generals de l'Estat sobre les treballadores de la llar. Medrano va apuntar que l'esmena ajorna de l'1 de gener de 2019 a l'1 de gener de 2023 el canvi del règim especial al règim general de la Seguretat Social. Este ajornament, segons digué, suposarà que les treballadores de la llar cobren una pensió en relació als treballadors de la Seguretat Social, en molts casos un 30% inferior amb el mateix nombre d'anys cotitzats. Així, digué Medrano, s'incrementa l'escletxa de gènere de les pensions, ja que la majoria en esta professió són dones. La portaveu va aportar dades sobre l'escletxa salarial de la dona en la Comunitat Valenciana i va remarcar que el que fa és empobrir les dones en edat de treballar i també en el futur, quan estes cobren les pensions. L'acte va acabar corejant per part de totes les persones concentrades les reivindicacions i cantant les consignes.